Nosaltres com a empresa originalment érem una empresa que veníem del món del PC, PC i consoles, i per casualitat vam acabar fent coses a mòbils. Al principi era algú col·lateral i al final vam començar a treballar molt estretament amb Nokia i fins a convertir-nos en el seu partner, un partner estratègic amb el que són videojocs. I llavors ens va fer repensar completament el model de negoci de l'empresa i llavors ens vam enfocar exclusivament a fer jocs de nova generació per dispositius mòbils. El procés de desenvolupament d'un videojoc és bastant similar al d'una pel·lícula. Nosaltres tot comença amb un guió, amb una idea, un paper. Després hi ha tota una part de dibuix amb 2D, de veure quina serà l'estètica del joc. En el guió hi ha tota la mecànica de joc, com jugarem, quin és el timing, quin és el... I a partir d'aquí ja entra la part de programació i la part tecnològica. Llavors, per part de programació, realment serà el que vertebrarà tot el joc. I per part d'art, tenim una primera fase és passar aquest dibuix en 2D en 3D, o sigui, és com una escultura, no?, el modelat. L'altra part que tenim és animar aquests personatges, llavors utilitzem o bé animació a mà o bé animació basada en captura de moviment. Anem a estudis que hi ha europeus i anem amb actors i llavors reproduïm els moviments dels actors i una vegada que els tenim reproduïts els adaptem al joc. Però aquí ja tenim el que és la part del personatge modelat i animat. Aquest personatge ha d'anar en un escenari i després hem de fer tota la part d'interacció. Llavors, una vegada que està modelat a l'escenari, els programadors, el codi i la tecnologia és el que fa que tot això es pugui moure en funció del guió predestinat. Podem veure que estem en un món fantàstic, i hem de lluitar contra enemics diferents i anar progressant fins al que és el nivell final. Llavors, podem anar guanyant, a mesura que anem progressant, anem guanyant habilitats, podem anar a fer combos màgics, etc. Espera, ara passaré. Llavors, això és una seqüència d'animació que, si aconsegueixo en el moment adequat llançar les seqüències oportunes, anirà progressant i en funció del que faci, aconseguiré passar l'enemic o no. Barcelona té una tradició molt important de la indústria del còmic i nosaltres en videojoc ens alimentem molt d'aquesta indústria. Té una formació universitària molt avançada i sobretot molt sensibilitzada a tot el que és indústria multimèdia. Nosaltres som una companyia que estem basada aquí, però els nostres clients són globals. Nosaltres treballem amb multinacionals per un mercat global i, per tant, necessitem un equip global. I cada vegada que ens presentem, ja només al dir Barcelona, ja creem una espècie d'empatia i ja tenim molt guanyat i realment ens és relativament fàcil trobar talent.